El govern de Reus ho tindrà complicat perquè l'oposició municipal els doni suport a la hipotètica pujada d'impostos que, segons ha pogut saber aquest mitjà, hi ha sobre la taula del consistori. L'expedient d'ordenances fiscals encara no s'ha tancat i, per tant, no s'ha fet arribar als partits del plenari. És per això que el mantra que repeteixen els quatre grups de l'oposició és que volen esperar a haver-lo pogut estudiar abans de pronunciar-se. Principalment, per saber com justificarà el govern la pujada, és a dir, a què s'han de destinar els ingressos de més que se n'obtindrien. Tot i això, consideren un mal plantejament la pujada d'impostos. Des de Junts reivindiquen la feina feta durant el darrer mandat i neguen que es pugui justificar un increment amb la situació de les arques municipals. Nosaltres insistim en que vam deixar un ajuntament sanejat. Insistim en els números. És important que la ciutadania conegui que durant el darrer mandat es va reduir el deute de l'Ajuntament, per tant, un Ajuntament que té capacitat inversora, i ho vam demostrar, amb una capacitat de 80 milions durant el darrer mandat per inversions. Per la seva banda, Vox qualifica d'inassumible una pujada d'impostos i apunten que fins i tot abans d'una mesura com aquesta, Reus ja surt perdent de la comparativa amb Girona, Lleida i Tarragona. És la que tiene menor capacidad de ahorro, la que tiene mayor coste por ciudadano a nivel de presupuesto, la que tiene el agua más cara si la comparamos con Vilaseca, Tarragona, Cambrils. El déficit municipal de Reus hoy es de más de 130 millones de euros si incluimos las sociedades municipales, casi 1.500 euros por ciudadano. Es demasiado alto como para encima plantearse subir impuestos. Des del Partit Popular alerten dels riscos que veuen en un encariment dels impostos municipals. Això només fa que espantar i això només fa que Reus acabi sent una ciutat en la que sigui molt cara de viure. Nosaltres ens hi mantindrem en contra. Era un punt molt fort del nostre programa i de la campanya, entre d'altres coses perquè nosaltres per portar una campanya disposàvem d'un estudi fet per un dels membres del nostre equip. Finalment, la CUP insisteix en el seu model fiscal i reclama tenir almenys 10 dies per poder estudiar la documentació, un termini que veuen difícil que es compleixi. Haurien de ser progressives segons la renda. És una qüestió de canviar de criteri. Però no sabem si aquest govern de PSC i Esquerra realment farà això que seria el més just, no? El més just per tota la ciutadania. Qui més té, més paga. Està previst que el govern porti a votació del plenari municipal l'expedient d'ordenances per al 2024 d'aquí a 15 dies. Hauria de ser en una sessió extraordinària el divendres 27 d'octubre, en la qual la majoria absoluta del PSC, Esquerra Republicana i ara Reus deixaran un gest polític als previsibles vots en contra de l'oposició.